I avui el Marià ens ha portat un vi blanc per maridar el plat que ens ha preparat el Queco, no? Correcte. Per aquesta pasta amb aquestes trompetes de l'amor hem portat un vi blanc que, tot i que sigui bastant conegut a la marca Raimat, és una varietat que és s'anomena fermentada en barrica, com podeu veure a l'etiqueta, i és el que ens donarà la diferència respecte a la resta de vins blancs que pot arribar a tenir la bodega, no? Doncs bé, per què hem triat el vi? Bàsicament perquè el pene, tot i ser una pasta molt suau, al mesclar-la amb la trufa i les trompetes ens aporta unes complexitats aromàtiques més tirant cap a torrades. Llavors, per intentar aconseguir aquest nexe d'unió amb el vi, hem buscat un vi blanc que passi per fusta. Els fumats de la barrica el que ens donaran serà la unió al final amb la tòfona, i que crec jo que serà la més oportuna en aquest plat. Tot i així, és un vi que ha passat molt poc temps per fusta, o sigui, no serà molt intens. Si recordem el vi que vam recomanar amb el Pep Anton, aquell sí que era un vi molt més potent. Aquest serà més suau. Molt més suau. Crec que lligarà millor amb la pasta. I també comentar que és un vi de la terra, està aquí a Costers dels Segres, res, a mitja hora, 3 quarts hi som. I la veritat és que, tot i ser un vi de força renom, vull dir que podem trobar a supermercats i a més, aquesta Chardonnay passat per barrica no es troba a tot arreu i és el que ens dona una miqueta la gràcia o el valor afegit en el maridatge d'avui. Com sempre, espero que agradi, el públic després ho tastarem, ens dirà el seu què. seran ells qui decideixin. També és un vi que recomanem consumir a més temperatura de lo normal. Aquest estaria bé entre els 10 i 12 graus de temperatura. Precisament per això, si el fem més fred, ens carregarem una miqueta aquests aromes a fusta, amb el que no disfrutarem al 100% del vi. En canvi, si el fiquem sobre uns 10-12 graus, sí que serà molt correcte. Tindrem tots aquests sabors, no? Exacte. I recordem, els que estan a casa, que a través de les xarxes socials de Facebook i de Twitter també us poden trobar per qualsevol dubte que tinguin. I també, si venen a casa i diuen que venen de part del programa Cuina de Prop, tindran un petit descompte en tots els vins que anem recomanant al llarg de no sé quants programes que portem. Tots els programes que portem.